Hola, nosaltres som l'Alison i la Martina i avui us venim a explicar unes quantes idees perquè pugueu parlar millor amb fluïdesa. Vosaltres tenim sort perquè tenim experiències molt diferents i avui us les explicarem. Per mi és una mica molt difícil parlar en públic, ja que em costa molt projectar la veu, em poso nerviosa i doncs em costa molt parlar, ja que no sé m'entenc el que vull dir exactament. Per una altra banda, jo no em costa tant parlar amb fluïdesa perquè sóc una persona introvertida, però després m'adapto molt ràpid a l'ambient i sé com parlar i tal. Doncs, ara que coneixeu els nostres punts de vista, doncs us explicarem què coses podeu fer vosaltres perquè pugueu parlar amb fluïdesa. Primer de tot vaig explicar una cosa que realment sembla òbvia, però hi ha moltíssima gent que se la salta. Aquest és el pas de practicar i planificar tot el que vagis a dir. Una cosa que et pot servir bastant és tenir un guió fet, que no cal que estigui tot completament especificat. Òbviament, o t'ho pots escriure moltes vegades així et queda gravat. Una cosa molt important que pot ajudar-te a memoritzar és fer servir paraules clau. Clar, com quan et subratlles un text. Exacte, però tampoc cal que semblis un robot. El segon punt que us volem explicar era... Vaja, com s'han de tenir els punts preparats? Ah, sí! Practicar molt. Ara també us direm jocs on podeu fer o engem en què ho podeu fer. Primer de tot, el que podeu fer és posar-vos davant d'un mirall i començar a parlar. Per al segon punt, el que podeu fer és explicar als vostres pares. Us en recordeu d'allò que fèiem de petits de pujar-nos a la cadira i explicar el poema de Nadal? Doncs el mateix, però sense pujar-nos a la cadira. Bé, si voleu. Bé, doncs hi ha una llista de coses que podeu fer per parlar amb fluïdesa. La veu. Amb la veu hem de fer una sèrie de coses perquè se'ns pugui entendre bé verbalment. Número 1. Entonar la veu. Això es fa perquè si jo estic parlant així tota l'estona us avorrireu molt i ja no voldré escoltar-me més. A més que es farà molt pesat. En canvi, si jo faig aquesta entonació, es fa més atractiu i voldreu escoltar-me, a més que se m'entendrà millor. Punt número 2. La velocitat. La velocitat a la que parlem també és algo molt important quan estem exposant alguna cosa, ja que si jo vaig molt lenta i em quedo tot el rato i tal, doncs us avorrireu. Però en canvi, si jo vaig rapidíssima i tal, doncs també no m'entendreu res, m'enteneu? Exacte, tens raó, Martina. La veritat, això em passa molt. Número 3. Els silencis. Els silencis es poden ajudar molt quan volem explicar alguna cosa, ja que ens ajuda molt a entonar. Bé, doncs fins aquí ha arribat el nostre vídeo. Doneu-vos idees per millorar la vostra fluïdesa mentre parleu en públic.